fotria 4 pizzas. Calla, que em venen ganes de vomitar. Puf, aquest s'ha passat 4 pobles amb el vodka amb taronja. S'ha fos tota la pasta que li va donar la seva àvia pel seu aniversari. Morissó, ai, el nen no sap veure. Doncs ja podries haver compartit una mica, guapo? Aquest sí que és un campió. S'ha trobat a la Lucas. Saps? El pavo aquell que es posa els divendres a la porta de l'institut. I li ha venut no sé què, però porta una merda a passeig. Què passa, Pep? T'has sentat malament l'aspirina? Vols que truquem a la mami? Ets el puto amo. Has posat condó? Conta's el cul. I les tetes? Apa, teta, si no m'he prenat una taula, me la vas trobar a l'Ikea. On heu anat? Els lavabos. Quins lavabos? Els lavabos. Quan té les 5 minuts. 5 minuts, encara? I aquest què li passa? No em canviïs de tema. A veure, explica. Va, deixa'm en pau. No sap veure, nen. Ei, quin feu aquí? Adult, sembla. Esperar el bus. Nosaltres vivim al metro. Pues felicitats. Ei, vosaltres, sabeu qui és? Està boníssima. Aquesta? Sí, es diu Marta. Marta. Marta no, Magda, de Magdalena. És una guarda. L'any passat va sortir amb el meu germà i li va posar les banyes amb anunci. S'ho ha fet al mig inscrit. Doncs jo l'he vist aliar-se amb 2 tios diferents aquesta nit. Alhora, No, alhora no, idiota, en diferents moments. I les fotos que penja a l'Instagram que sembla una... a veure. Ara mateix li demano amistat. I jo? La bateria. Fet. Hechísimo. Ei. Ei, bé, nosaltres anem tirant. Adéu. Què passa, guapa? Què fas tan soleta? Esperar el bus? Nosaltres també. Vols venir amb nosaltres? No? Per què? Si som molt bons nois. El Marc, un tio de puta mare. I el Toni, el puto amo. I allà, el de Rínxols, el Kevin. Bona gent, bona gent. Que sàpigues que t'acabo de demanar amistat a l'Insta. M'acceptaràs, oi, guapa? Mira, si portes les mateixes mitges de receta que la punta de la moto. Que suaus. La faldilla, que corteta. Això no et pots fer gaire, oi? O sí? Que a tu t'agrada el Jupita, Perquè a mi m'han dit que sí que t'agrada. Ei, va, deixeu-me en pau. Vinga, va, que no veieu què passa a vosaltres. A més, ja falta poc perquè arribi el bus. Doncs amb més raó, tenim poc temps. Però tu no sentes poc. Oi que sí, Dori? On té, te van a pitxa curta. Que cabrón. Ei, on va,